Bon dia, classe de segon. Avui estudiarem la pintura i l'escultura gòtiques, les pàgines 128 i 129 del llibre. Aquest vídeo no serà tan llarg com el de l'arquitectura gòtica, val? I utilitzaré sobretot la perspectiva comparativa, és a dir, compararem les característiques de l'escultura o la pintura romàniques amb les característiques de l'escultura i la pintura gòtiques, val? Perquè recordeu que el gòtic, a la fi i a la cap, és una evolució del romànic, una evolució molt gran, però una evolució. Bé, primerament anem a parlar de tres característiques generals o comuns a la pintura i l'arquitectura. La primera d'elles seria que adquireixen certa independència respecte a l'arquitectura. Recordeu que en l'art romànic la pintura es concentrava a l'absis, estava decorant sempre els murs, o quasi sempre els murs de les esglésies, i l'escultura estava als capitells, a les portalades, també eren, a fi de cap, relleus, eren escultures que estaven pegades, que eixien de les parets o dels murs o dels capitells de les esglésies. A partir d'ara trobarem més quantitat d'escultures exemptes. Què vol dir exemptes? Que no depenen del mur de l'església, que tu pots agafar l'escultura i col·locar-la en una altra església o col·locar-la en un palau, m'enteneu? I també pintures que no estan decorant les parets de les esglésies. Una raó d'això també és que, clar, recordeu que les esglésies gòtiques, les parets s'obreixen grans finestrals, no? És a dir, n'hi ha menys espai per a poder col·locar la pintura, per a poder fer pintures. La segona característica té que veure amb la temàtica. Recordeu que l'art romànic és essencialment religiós, no? L'art gòtic també serà essencialment religiós, però si en l'art romànic el 95% de les pintures i les escultures tenien relació amb la religió, amb les escenes religioses, amb els personatges, etc., la religió, el cristianisme, clar, en el cas de l'art gòtic, diguem que aquest percentatge es reduirà un poc, parlarem del 85% d'escultures i pintures de temàtica religiosa. Ja comencem a trobar temes que no tenen que veure, com per exemple representació de reis o de persones importants, de batalles, d'escenes que no tenen que veure amb la Bíblia. I passem a la tercera característica comú de l'escultura i la pintura, que és aquesta tendència cap al naturalisme i el realisme. Ho expliquem. Recordeu que la pintura i l'escultura romàniques eren esquemàtiques, no tractaven de representar la realitat tal com és. Si, per exemple, representaven un cos humà, dibuixaven el cos, els braços i la cara d'una forma simètrica, esquemàtica, sense tractar de guardar les proporcions, tal com ho faria, diguem-lo, entre cometes, un xiquet, no? Com representaria un cos humà un xiquet. També l'expressió de les cares era hieràtica. Què volia dir això? Que no transmetia sentiments, que era una espècie de serietat, d'inexpressió en realitat. Això a poc començarà a canviar. Si en el romànic els personatges et miraven de front i no et transmitien ni dolor, ni pena, ni alegria, ni cap sensació, recordeu que tenim, per exemple, a Jesucrist, que està en la creu, i que té aquesta expressió hieràtica que no transmet res, no? Els personatges del gòtic es miraran entre ells i començaran a transmetre sentiments. La seva cara, quan mireu la cara d'una persona, sabeu si està enfadada, si està contenta, si té pena, si té algun problema, no? Això és el que començarà a passar en l'arquitectura gòtica. I en la pintura també. A més, els personatges, les cares, els animals, els paisatges, la vestimenta, tot continuarà la tendència cap a aquest naturalisme, cap a fer-ho més imitatiu de la realitat. És a dir, que el que es representa es parega cada vegada més a la realitat, a allò que tu veus amb els teus ulls quan vas pel carrer. Els personatges del cristianisme, com Jesucrist, la Verge, qualsevol personatge de la Bíblia, seran identificables amb persones que tu pots trobar-te en el carrer, amb les seues expressions, amb la seva forma de transmetre sentiments, amb els seus afectes. Passem a les característiques de l'escultura gòtica. La primera d'elles seria l'interès per l'anatomia del cos humà o per la forma dels cossos. Com
hem dit, els artistes del gòtic tenen més interès per representar d'una forma adequada o realista els cossos humans, val? Però com no es considera adequat fer representacions de persones nues, sense vestimenta, el que es fa és recórrer a la tècnica dels panys mullats. És a dir, tu quan et mulles la roba, normalment la roba se te pega al cos, no? D'aquesta manera es pot intuir com és el teu cos. Això és el que fan els artistes del gòtic. Aprofiten un poc aquesta tècnica, fer representar vestimenta que estiga apegada al cos, per poder representar d'una forma més o menys realista els cossos humans. No ho han inventat ells, ho van inventar els grecs. Els grecs ja utilitzaven aquesta tècnica. Val? I en el cas de l'art gòtic no serà d'una forma, diguem, tan evident com en l'art grec, però es farà, s'utilitzarà aquesta tècnica. La segona característica, en realitat ja l'hem mencionada. Les figures no estan aïllades, no estan sense relacionar-se amb ningú. Les figures es relacionen entre elles, es miren, es toquen, es somriuen. Són especialment boniques les figures que representen a la Verge i a Jesucrist, esta vegada no com ho feia l'escultura romànica, que recordeu que la Verge era una espècie de tron, la Maria Theotokos, sobre la qual estava Jesucrist, que era una espècie de déu o de rei en el tron, no? Aquesta vegada la Verge serà una dona jove, que és mare, i Jesucrist un xiquet. I hi haurà escenes molt boniques de maternitat, de com es relaciona la Verge amb el seu fill. La tercera característica és que les escultures gòtiques no estan rectes, no estan rígides, sinó que fan una espècie de corba, s'arquen cap arrere, un poc com si feren la cobra, no? Com si algú tractara de besar-te i tu te tirares cap arrere per a no besar-li, no? És un poc, si vos servís per a recordar-ho, podeu pensar en això. Fa una espècie de corba, una corba gòtica s'anomena. De la pintura solament direm dos característiques. La primera d'elles és que s'estén la pintura sobre taules de fusta, és a dir, que ja no n'hi ha tanta pintura sobre paret i que ja n'hi ha més pintura exempta, perquè al fi i al cap aquestes taules es poden moure i es poden transportar d'una església a una altra, per exemple, no? I també s'estén la pintura de les miniatures, dels llibres, la que fan els copistes, la que fan els monjos. La segona característica és molt important, és la utilització de la llum i del color per a donar més realisme a les escenes. N'hi ha parts de les escenes que apareixen en tonalitats clares, que estan il·luminades, i parts de les escenes que apareixen en tonalitats més fosques, més oscures, que no estan en penombra, que no estan il·luminades. Fixeu-vos en la imatge que teniu al llibre, a la pàgina 128, la besada de Judes. Judes, identifiqueu que en el centre de l'escena està en Jesucrist i està Judes, que està vestit amb una espècie de capa groga, no? D'on prové la llum? La llum prové de la dreta, perquè la llum està il·luminant l'esquena de Judes i deixa un poc en penombra les parts que estan més cap a l'esquerra. És a dir, les diferents gradacions o tonalitats d'un color s'utilitzen per a fer-nos intuir d'on prové la llum. En la realitat, la llum no il·lumina els objectes d'una manera uniforme, no? La llum incideix en una part dels objectes i deixa l'altra part en penombra, quan la llum prové d'un foc, no? Per exemple, ara mateix, la llum prové d'ahí i està il·luminant aquesta part de mi. La part que està més cap a aquest costat està més en penombra o la notareu més fosca. A l'època del gòtic es van estendre els tríptics. Sabeu el que és un tríptic? Un tríptic seria més o menys això, val? Tenim una estructura que es pot tancar, no? Normalment aquestes parts estan sense decoració i ara la podem obrir i estaria dividida en una, dos i tres parts. La part central és la més important. Normalment a la part central es representa una escena de la Bíblia important i a les parts laterals es representen escenes menors o escenes de la vida d'un personatge. Val? Els tríptics, evidentment, no són en cartolina, són en fusta en aquesta època. Quan un tríptic té més de 3 parts i és més complexe, s'anomena políptic. La pintura sobre taula, la pintura que es feia als tríptics, es realitzava al tremp.
El tremp vol dir, és una tècnica que tu utilitzes el pigment i tu utilitzes un aglutinant o una matèria greixosa que t'ajuda a fixar aquest pigment a la taula, a la fusta. Penseu que avui dia utilitzem pintures industrials que ja porten incorporades el pigment i la matèria que t'ajuda a fixar-la a la superfície que siga. Però en l'edat mitjana el pigment era una espècie de pols del color que siguera i necessitava un complement, necessitava aquesta matèria. Normalment s'utilitzava el ravell de l'ou. Pintar utilitzant aquesta tècnica no permetia fer moltes rectificacions perquè es secava molt ràpidament i a més tampoc era fàcil barrejar els colors utilitzant aquesta tècnica. Al segle XV, a Flandes, on avui dia està Bèlgica i els Països Baixos, va aparèixer una nova tècnica, la tècnica de pintura amb l'oli, a l'oli. És a dir, els pigments, que continuen sent pols de diferents colors, ja no es combinen amb el ravell de l'ou, es combinen amb una espècie d'oli que és transparent. Això permet dues coses. Per una banda, barrejar els diferents colors amb més facilitats. I per altra banda, permeten que es pinte superposant diferents capes de colors. Val? De vegades portem roba on hi ha cristalls que són, no arriben a ser transparents, però deixen veure que n'hi ha darrere d'aquest cristall o d'aquesta capa. No? Ara, això es podrà representar per primera vegada en la pintura. És a dir, la pintura serà, ja cap al final de l'edat mitjana, molt més naturalista. Es podrà representar, podrà intuir un poc millor també la profunditat dels objectes, si un personatge està en el primer plànol o un personatge està cap a la fons, no? Cap al final. Amb això acabem la pintura i l'escultura gòtiques. Gràcies per escoltar-me i a la marxa!